contra del pressupost municipal, vots a favor del pressupost municipal, queda aprovat el pressupost municipal de l'Ajuntament de Gandia per abonar per este bon pressupost per a la ciutat. Hem aprovat el pressupost de l'Ajuntament de Gandia, el més alt de la història de Gandia, també el més inversor, el més ambiciós i el que aborda les necessitats des de les estratègiques, amb els projectes de ciutat que continuen endavant, fins a les més concretes, que són totes les que ens demandeu els veïns i les veïnes. Ara el que anuncio és que anirem barri a barri a explicar les mesures que van a millorar tots els nostres districtes, els serveis públics que també van a ser enfortits amb este pressupost i que van a millorar la qualitat de vida i les oportunitats dels nostres ciutadans i, per suposat, l'esforç que fem per complir amb els deures, per seguir amortitzant el deute que vàrem heretar, però a la vegada fer-lo compatible en continuar invertint en Gandia. Gràcies a les bones dades econòmiques, gràcies a la gestió ordenada, gràcies a ser rigorosos, podem també ser ambiciosos des dels peus en terra i sobretot abordar els problemes del dia a dia dels ciutadans i de les ciutadanes. Això està en este pressupost. També les esmenes de l'oposició feien referència a iniciatives que ja estaven en el pressupost municipal i això és prova de que compartim el 97% dels pressupostos, perquè les esmenes sols parlaven del 3% de la despesa d'aixòs 103 milions d'euros que marquen un rumb molt clar on Gandia vol seguir liderant i des de luego vol seguir creant oportunitats en forma de noves inversions i de la qualitat de vida dels seus ciutadans.